Benvinguts i benvingudes a aquest acte d'inauguració del curs de la Facultat de Filosofia i Lletres, una mica tardà, perquè ja sabeu que estava previst pel dia 14 d'octubre i per causes que no cal explicar, perquè tothom les coneix, vam haver d'ajornar la sessió. Per tant, gràcies per l'assistència de tothom i dels alumnes especialment, perquè normalment no assisteixen a aquests actes, ja veureu que són profitosos. Dit això, doncs, començarem l'acte. Dono la paraula al doctor Albert Pèlex, que és el secretari de la Facultat de Filosofia i Lletres, que llegirà la breu memòria de la facultat corresponent al curs 2018-2019. Com ja és habitual en aquest acte anual d'inauguració del curs, l'equip de deganat fa una ràpida retrospectiva de les xifres, les actuacions, els esdeveniments i les persones que han constituït el moll de l'activitat del centre durant els mesos que van, de l'1 de setembre de l'any 2018 al 31 d'agost de l'any 2019. Una memòria necessàriament selectiva que a grans pinzellades mostra el quadre del que ha estat l'esdevenir de la facultat. En primer lloc, volem recordar les persones que malauradament han deixat per sempre el nostre claustre, les professores Carme Picallo, Irene Castells i el professor Pedro Luis Cano. També aquelles que s'han jubilat i tots aquells que han estat distingits i distingides, guardonades o escollides per algun càrrec de representació externa. Són una bona colla. Les dades que ens forneixen també algunes classificacions internacionals mostren una solidesa dels estudis que es manté en el temps, encara que es detecta un lleu retrocés que afecta també en més gran mesura la posició general de l'UAB. Així, en l'àmbit de les arts i les humanitats, l'informe del Times Higher Education situa la Facultat de Filosofia i Lletres en la posició número 102 per davant de la posició global que ocupa l'UAB, que és la 157a, essent la primera universitat de l'Estat espanyol. El nombre total d'estudiants de nou accés als graus va experimentar un augment del 21,3%, degut principalment a l'oferta nova del grau en estudis de gènere i al molt bon comportament dels estudis reverificats de ciències de l'antiguitat i de geografia, medi ambient i planificació territorial. Això significa que, en termes generals, hi ha hagut una ocupació del 91% de les places ofertes de nou accés. Aquest comportament positiu no s'ha reflectit de la mateixa manera en la matrícula de màsters universitaris, que continua experimentant un decrement molt significatiu en comparació al de la universitat, malgrat situar-se en el segon lloc de tots els centres. El tercer gran àmbit de matrícula de la facultat són els estudiants del programa a la Universitat a l'Abast, l'oferta acadèmica a la carta adreçada a les persones adultes. Han estat 360 el total de persones matriculades en 196 assignatures, xifres que representen un augment del 2,2% de matrícula i de 12 assignatures cursades. L'aportació de la facultat al programa constitueix el 84% del total d'estudiants acollits per la universitat. La tasca docent ha estat encarregada a 482 persones que hem impartit la docència de grau i de màster distribuïts en 254 professors i professores permanents i 211 de no permanents, als quals cal sumar 17 professores i professors emèrits. L'augment progressiu del nombre de contractes de professorat associat laboral, que triplica en percentatge de disminució del professorat permanent, serà, si no és ja, el problema més urgent de la facultat i de la universitat. Després de la consolidació de la pràctica totalitat de professorat interí de la universitat, ha arribat l'hora d'exigir al Departament Competent de la Generalitat de Catalunya procediments àgils que permetin la renovació de la plantilla estable. L'oferta de places és insuficient en relació al volum de la institució i el desequilibri històric d'algunes àrees de coneixement de la universitat fa que les àrees del nostre centre es beneficiïn amb molta dificultat de la renovació. Més d'un centenar de persones ha desenvolupat la seva recerca en places específiques de diferents programes competitius. El personal d'administració i serveis adscrit exclusivament al nostre centre ha estat de 48 persones entre la gestió acadèmica, les gestions departamentals, la secretaria del deganat i els serveis, i a les quals s'han de sumar les 27 persones de personal interfacultatiu i els 31 treballadors i treballadores de la Biblioteca d'Humanitats. L'estudiant TAT
ha valorat l'actuació docent del professorat de la facultat de segon semestre amb una mitjana ponderada de 3,14 sobre 4, essent el nostre el segon centre de la universitat. Igualment, ha valorat el desenvolupament de les assignatures amb una mitjana de 3,17 sobre 4, sent la mitjana de la universitat d'un 3,08. En el mateix sentit, el grau de satisfacció dels graduats i graduades el 2018 es situa en el 3,65 sobre 5, i per tant la facultat és l'únic centre de l'UAB amb una mitjana de satisfacció entre el 3 i el 5 en els 20 ítems avaluats, i així se situa en la primera posició de la universitat. Un 73,45% d'estudiants tornarien a fer la mateixa titulació. L'UAB és un 75%. I un 85% ho farien a la mateixa facultat, mentre que a l'UAB és d'un 78,5%. En el marc del desenvolupament dels plans d'estudi, 212 estudiants de grau i 85 de màster han realitzat pràctiques curriculars en ajuntaments, cinemes, museus, orquestres, fundacions culturals, associacions professionals, corporacions, empreses i ONGs, etc. Aquestes xifres representen augments importants respecte a les del curs anterior. Pel que fa als programes de mobilitat, el curs 18-19 s'ha registrat un augment significatiu dels estudiants outgoing i una disminució dels estudiants incoming, mantenint-se el desequilibri entre els estudiants que venen i els que se'n van. El mínim interfacultatiu d'estudis de gènere ha rebut la menció Encarna Sanahuja Ill, creada per la Comissió Dones i Ciència del Consell Interuniversitari de Catalunya en el marc dels Premis Vicenç Vives. Això fa que els estudis de la facultat hagin estat reconeguts dos cursos consecutius amb l'excel·lència docent. El curs anterior ho havia estat pel projecte Campus d'Arqueologia i Paleontologia. En l'àmbit de la qualitat, més enllà dels processos habituals, s'ha endegat la certificació del Sistema de Garantia Interna de Qualitat de la facultat. La facultat ha estat convidada, juntament amb la de Psicologia, a formar part del primer grup de centres que entre 2019 i 2020 acreditaran els seus sistemes propis de garantia de la qualitat. Una certificació positiva permetria simplificar enormement tots els processos d'acreditació de títols que en el nostre cas interfereixen contínuament en el desenvolupament normal del centre. Durant el curs 18-19, el centre ha programat 3 nous estudis: Ciències de l'Antiguitat i Geografia, Medi Ambient i Planificació Territorial, i el grau propi en estudis de gènere, que va ser qualificat com a oficial el proper passat mes de juny, i ha participat activament a la programació com a grau oficial dels estudis en gestió de ciutats intel·ligents i sostenibles organitzats per l'Escola d'Enginyeria. Contràriament, el Consejo de Universidades no ha verificat el grau en Història, Política i Economia amb una estructura de 180 crèdits ECTS. Aquesta programació és resultat d'un esforç important per part del centre i va en la direcció de repensar i renovar els estudis de la facultat per adequar-los a nous perfils d'estudiants i a noves competències professionals. L'èxit de matrícula dels 3 nous títols que s'ha repetit enguany són un indicador que el canvi ha estat positiu. En el moment actual han estat verificats el grau de Filologia Catalana, Estudis de Literatura i Lingüística, el grau en Estudis d'Espanyol i Xinès, organitzat per la Facultat de Traducció i Interpretació, i el màster universitari en Humanitats i Patrimoni Digitals, els quals sortiran a preinscripció al curs 2020-2021. La universitat està esperant l'informe de l'ACU sobre el grau en Ciències i Humanitats, que també s'implantaria al curs 2021. Durant el curs 18-19 s'ha començat a treballar en la proposta de reverificació dels graus en estudis anglesos, en filologia i cultura franceses i en llengua i literatura espanyoles, i en els màsters universitaris en estudis territorials i planejament i arqueologia prehistòrica. Arrel de la no verificació del grau en Història, Política i Economia, s'està estudiant també la possibilitat de convertir-lo en un grau de 240 crèdits. Dues dades de l'àmbit de la recerca ens dibuixen el potencial investigador del centre. Actualment existeixen a la facultat 46 SGR, suports de grups a la recerca, 20 dels quals han rebut finançament per un total de 677.000 euros, el que suposa el 30% del total distribuït a l'UAB sense comptar els instituts de recerca. Els grups reconeguts es distribueixen entre els 11 departaments.
En el marc dels estudis de doctorat, les tesis defensades amb èxit en el marc dels diversos programes de doctorat associats als departaments de la facultat han estat 102, una trentena més que el curs anterior. El centre també va organitzar la tercera setmana de la recerca, que va comptar amb una exposició gràfica dels grups de recerca i de la seva activitat, així com una mostra de pòsters dels diferents SGR i diferents activitats relacionades amb els màsters i els doctorats. Per primera vegada es va convocar el concurs La meva recerca en 240 segons perquè els doctorants exposessin en 3 minuts els objectius i l'evolució de la seva investigació. Correspon a la imatge del mig. Igualment, el centre ha estat el marc de múltiples seminaris, tallers i jornades nacionals i internacionals organitzades pels grups de recerca o pel seu professorat. Aquelles activitats amb un objectiu docent complementari s'han pogut beneficiar dels ajuts promoguts del deganat en dues convocatòries per un total de 10.475 euros, un 20% més dels ajuts respecte a l'any anterior. La facultat ha destinat 93.000 euros procedents dels romanents de l'any 2018 i del pressupost de funcionament ordinari a inversions i millores dels laboratoris i espais docents, essent les partides més quantioses les destinades a la Biblioteca d'Humanitats, a la renovació de maquinari i equips informàtics i audiovisuals i a la remodelació de l'aula 501. La facultat ha estat especialment activa en la promoció de les xarxes socials que s'han ampliat a Instagram i a un canal de YouTube acabat d'estrenar i del qual encara no hem fet gaire publicitat. Igualment, s'ha intensificat la programació d'activitats acadèmico-culturals complementàries. En el marc de la celebració del cinquantenari de la creació de la facultat, es van organitzar dues exposicions. Passar Dis, per recordar l'experiència de més de 30 anys en l'exposició Els passadissos de la Facultat de Filosofia d'Obra Artística produïda per estudiants, professorat i PAS, i 50 anys d'arqueologia a l'OAB. La música ha estat present en forma del concert de Nadal, del concert del 50è aniversari i de l'activitat tradicional de l'Open Piano. Amb motiu de la commemoració de la fi de la Gran Guerra, es va poder veure l'exposició Imatges per al record, la Gran Guerra en postals 1914-1918, i assistir a un cicle de conferències. Igualment, la sala de revistes va acollir l'exposició La revolució neolítica, la draga, el poblat dels prodigis, per donar a conèixer el jaciment en col·laboració amb el Museu Arqueològic de Catalunya. Des del curs que glossem, la sala de graus compta amb 6 obres d'art que han estat cedides per un trienni, mitjançant un conveni d'acomodat per 3 artistes sabadellencs. La commemoració del 50è aniversari es va cloure amb una cerimònia emotiva en què es va reconèixer la tasca del professorat jubilat enguany i es va fer un repàs per les 5 dècades d'història a través de melodies i records aportats pel professorat i pel PAS del centre. Fer memòria significa mantenir viu el record. En aquest marc, doncs, ens cal fer esment de la situació sociopolítica en què hem continuat submergits en el nostre 51è curs. La institució universitària no pot viure aliena al que succeeix al seu entorn. Al contrari, ha de ser el far que guiï les naus, precisament quan el mar està més embravit. La Facultat de Filosofia i Lletres no pot sucumbir a les onades, però tampoc no pot ignorar-ne l'impacte si vol continuar sent una llum a l'horitzó. Benvolguts, benvolgudes, aquestes han estat petites espurnes del foc que ha cremat el curs gràcies a la llenya amb què tots l'heu alimentat, tots i totes vosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, secretari de la facultat. Ara té la paraula la doctora Jessica Jacques, que presentarà el conferenciant, el senyor Ferran Barenblit. Bon dia. Em veieu? Queda molt alt. El senyor Ferran Barenblit no vol parlar o prefereix no parlar de lliçons inaugurals, sinó de xerrades i d'alguna manera evitar una frontalitat d'un auditori, i el seu títol és molt revelador i jo diria que per això estan els alumnes aquí. El seu títol són 3 anècdotes per reflexionar sobre l'art contemporani. I reflexionar sobre l'art contemporani és reflexionar sobre nosaltres mateixes. Això, en aquests moments peculiars, però plens de possibilitat alhora, pensem que l'art contemporani facilita aquest pas de la realitat a la possibilitat. És un moment per ubicar-nos aquí i per escoltar aquestes reflexions que Ferran Barenblit ens proposarà.
Ell va néixer a Buenos Aires, una ciutat amb la qual sempre ha mantingut relació professional més enllà de, naturalment, la personal. Precisament ara hi ha l'exposició Poesia Brossa, que es va fer abans al MACBA, i ara tenim el nostre Brossa al Museu Nacional de Buenos Aires, i està, és una exposició que està triomfant. I va estudiar Història de l'Art a la Universitat de Barcelona i va estudiar Museologia a Nova York, que és el lloc on va tenir la primera feina. Es va formar a Marcia Tucker, de qui ell sempre guarda un record molt preciat i que el va marcar moltíssim. Ens recomana un llibre seu, que és A Short Life of Trouble. Tenim la lectura pendent, doncs, per discutir avui amb tu un dia. És el director del MACBA des de 2015. Abans havia dirigit Centre d'Art Santa Mònica. Abans, en la nostra ciutat, havia dirigit l'Espai 13 de la Miró, que encara no hem anat junts, però hi anirem. És un espai molt peculiar, molt estimat per l'art emergent i per la recerca artística. I també havia dirigit el centre... com es diu? Disculpeu, m'he oblidat d'això. El Centre d'Art 2 de Maig de Madrid. Per tant, has estat entre Buenos Aires, Madrid i Barcelona. A ell li agrada treballar molt a prop dels artistes. Una mostra d'això va ser la darrera exposició que es va fer de Jaume Plensa al MACBA. Precisament demà farà un any de la seva investidura com a doctor honoris causa. Tornar a agrair que fos un artista, com tornar a agrair que sigui un artista, un responsable de museu, el que inaugura el curs avui. Ferran Barenblit ha fet moltes conferències en centres universitaris, com molt especialment a Califòrnia, ha estat tant a Berkeley com a Santa Bàrbara, ha estat a l'Otis School of Art de Los Angeles, ha estat a la Universitat Nacional Autònoma de Mèxic i a São Paulo, més properament nostra geogràficament a la Sorbonne, a la Royal Academy of Fine Arts de Copenhagen, en el Royal College de Londres, i ara el tenim aquí. Esperem amb molt delit les teves reflexions i esperem poder-les compartir entre tots nosaltres. Moltes gràcies per ser aquí. Molt bon dia. Moltíssimes gràcies, Jessica, per aquesta presentació. Moltíssimes gràcies, Degà, per la invitació. A tots vosaltres per estar aquí. Efectivament, això de fer una lliçó inaugural per a algú que no en fa mai de lliçons era massa responsabilitat. Per això gairebé millor aquesta idea de reflexionar a partir d'anècdotes. Anècdotes que es fixin en moments que hagin pogut passar desapercebuts de la història de l'art o de la nostra història contemporània, moments en els quals potser es queden definits en fissures, en espais que gairebé no es veuen. Molt del que parlarem avui té a veure amb això. No? En moments que potser algú se n'ha adonat de la seva rellevància i que molt després els podem mirar, no? o de vegades en temps real, els podem mirar i descobrir com poden ser importants. He de reconèixer que aquest dia d'avui, que havia de passar el dia 14 d'octubre, les coses han passat molt ràpides en aquest temps. Vull dir, de fet, el que tenia escrit per el dia 14 d'octubre ho vaig resetejar tot i avui estic fent una cosa totalment diferent. La realitat avança molt ràpidament. Ens avança per carrer dels vehicles lents, mentre nosaltres creiem que està anant a una bona velocitat, però hi ha algú que per la dreta t'avança i està caminant molt ràpidament i aquesta és la realitat. La primera anècdota té a veure amb aquesta pregunta, no? Fins a on penses arribar? I en defensa d'una radicalitat en l'art. I ho he posat aquesta imatge d'una exposició que hem inaugurat fa molt poc temps, de fet, després d'aquest dia 14, de l'exposició de Charlotte Posenenske, que ara mateix podeu visitar a la segona planta del MACBA. Una exposició d'un artista que va reaccionar d'una forma molt, molt radical en un moment de la seva vida, quan l'any 68 va decidir deixar de fer art i
i dedicar-se a la sociologia, a l'acadèmia, de fet, companya vostra des de l'acadèmia. En 12 anys va fer tot el que havia de fer, va qüestionar moltes de les normalitats assumides amb les que es treballen en art, va crear un art que qüestionava el mercat perquè es venia pel preu de producció, més un cert marge industrial, renunciava al valor d'objecte de l'obra d'art, renunciava a inserir-se d'una forma convencional a l'espai museístic, renunciava a l'espai de la galeria. En definitiva, i a més amb la seva acció de deixar de fer art, el que renunciava és a tenir una biografia similar a la dels artistes, molts d'ells homes, del minimalisme, en el qual encara estaven arrelats en la noció de l'objecte en l'art. Però aquesta no és una anècdota, potser l'anècdota seria la propera imatge, quan pensava en quina podia ser una anècdota, de fet podria ser qualsevol de la que us estic explicant aquí, que era David Hammons. No? David Hammons venent boles de neu als carrers gelats de Nova York, amb l'esperança que un acte aparentment tan poc productiu pugui tenir algun canvi, pugui generar algun canvi. Pensava també en tots els artistes que es pregunten fins a on poden arribar, com ell, no? Que es va passar hores intentant vendre boles de neu, una acció que, òbviament, una mica com el que feia Posenens, que posava en dubte tot el que era una pràctica habitual o una pràctica convencional en aquell moment, de la generació d'uns objectes per introduir en el mercat i que només ens queden aquestes imatges d'ell sol, no? I que es mantenen en la retina com allò que va passant i que es va fonent com la neu mateixa de les boles. Pensava també, quan pensava en fins a on pots arribar, en un artista com Chris Barden, que és la següent imatge, que va arribar fins al fet de disparar-se al braç, no? Per pensar fins a on podia arribar. Podeu pensar si això va ser cert o no, no? Jo crec que hi ha moltes coses que es poden preguntar si realment va arribar tan lluny. Jo crec que sí, jo crec, podria no ser-lo, però crec que això no és la qüestió. I també podríem pensar en un artista com Tenzin Gishe, que és la següent imatge, un artista que he de reconèixer, mai m'he aconseguit aprendre el nom, avui me l'he hagut d'apuntar un altre cop i estic segur que me'l tornaré a oblidar, i el qual em sembla que és el seu veritable èxit, que mai me'n recordi del seu nom, però sempre em quedi marcat a la memòria el seu treball. Precisament aquest és un lligam amb la meva primera jefa, amb Marcia Tucker, del que parlaven abans. Ella em parlava d'ell, crec que tampoc sempre em deia l'artista aquell, no? No estic segur si es referia pel nom, perquè van estar molt a prop. És un artista que va portar, jo crec que fins a un dels límits més profuns, aquesta idea de fins a on penses arribar. Aquesta va ser la seva primera peça d'un any. Es va mantenir dintre d'aquesta cel·la, construïda en fusta, al seu apartament, durant un any, exactament amb el que veieu, un llit, una llum, una pila on rentar-se i poc més. Durant un any no es va permetre ni parlar, ni llegir, ni escriure, ni escoltar la ràdio o la televisió. Estava totalment sol en aquesta cel·la. Un advocat, que la història també s'ha deixat el seu nom, Robert Prozhansky, va donar fe de tot el procés i es va assegurar que realment es mantenia dintre de la gàbia durant un any i fent una fotografia cada dia per documentar el projecte. A més, permetia una o dues vegades al mes de ser visitat pel públic, tot i que sempre respectant la qüestió de no parlar. Però aquesta va ser la primera de les seves peces d'un any. Després va fer una segona, que és la següent imatge, en la qual el que va fer és, durant un any, fitxar cada dia en aquest rellotge fitxador, d'aquests que sembla que encara avui estan a moltes empreses, cada hora, passi el que passi, durant 365 dies, va fitxar
en aquesta màquina. I a cada hora es feia una foto. Es va rapar el cabell el primer dia, amb el qual en el record el que ens queda com a testimoni del pas del temps és com a poc va creixent el seu cabell. I en acabar, no, va tenir doncs, exactament doncs, 365 fotos per 24 hores fotografiat com fitxava en aquesta màquina. Amb la qual cosa us podeu imaginar, sí que podia parlar, sí que podia veure la ràdio, sí que podia veure la televisió, però mai es podia allunyar més de 29 minuts de la màquina de fitxar, perquè òbviament havia d'estar cada hora puntualment a l'hora. No content amb això, va fer una tercera peça d'un any, no? Que va ser aquesta. No calia fitxar, sí que parlava amb gent, no podia llegir, veure la tele, no? I es donava una certa... Podia dormir ja més hores, però d'un any sencer va estar absolut a l'aire, al descobert. No va entrar ni en una vivenda, ni en un cotxe, ni en un barco, o sigui, va estar un any sencer al carrer, no? Estiu, hivern, als carrers de Nova York, es va també comprometre a no abandonar la ciutat de Nova York, i va estar un any a la intempèrie sense parar. I no content amb això, va fer una última peça d'un any que en la qual sí que es permetia dormir en un interior, podia parlar d'art, i podia veure la tele, podia veure la ràdio, podia llegir un llibre, però es va mantenir lligat durant un any amb un altre artista amb aquesta corda de 2 metres de longitud, que és Linda Montano, que es va prestar a fer això amb ell, amb una condició de que no es podien tocar voluntàriament. O sigui, havien de mantenir una distància, no?, entre ells sempre, i on anava un havia d'anar l'altre. Van haver d'ajustar agendes, no?, òbviament, i van haver de solventar també algunes qüestions de convivència. Per exemple, ell en un moment li va demanar que ella necessitava un moment de ser una certa intimitat també, perquè ell quan parlava amb els seus amics coreans, ho podia fer en coreà, una llengua que Linda no parlava, amb la qual cosa van acordar que ell durant una hora al dia es posaria un Walkman, era l'època aquesta que van aparèixer els Walkmans, per tal que ella pogués parlar amb altres, no?, i pogués també tenir la seva intimitat. Us dic que qui els va veure en aquesta època arribaven a no descobrir que estaven lligats. Caminaven tan uniformement l'un al costat de l'altre que hi havia gent que no veia que hi havia una corda entremig. I per últim, de fer totes aquestes peces amb una certa, amb aquesta radicalitat, va fer una altra peça d'un any, del qual no hi ha cap imatge perquè heu de llegir el seu compromís, que era un performance d'un any en el qual faria una vida normal però no faria art, no parlaria d'art, no miraria art, no llegiria sobre art, no miraria cap exposició, o sigui que faria una vida totalment al marge de l'art. Era fer d'artista sense pensar ni un segon en l'art durant un any sencer. Totes aquestes proves que el portaven lluny el van portar fins a l'última peça, però ja no era una peça d'un any, van ser 13. Que de la qual tampoc hi ha imatges, no? És aquesta idea que esteu mirant aquí. Faria una vida normal durant 13 anys, faria art, però voluntàriament es mantindria totalment al marge del món de l'art, no mostrant ni una de les seves peces a ningú. Penseu el que vol dir això per a un artista en un moment clau de la seva vida, entre els 30 i pico i gairebé els 50 anys que tenia en aquell moment, d'estar 13 anys sense mostrar ni una sola de les seves peces a ningú. Aquesta radicalitat crec que és la que ens demostra i ens qüestiona sobre realment fins a on podem arribar. Fins a on poden arribar els artistes, fins a on podem arribar les institucions, fins a on podem arribar tots com a audiència. Si passem a la propera imatge,
Ah, bueno, perdó, em deixava, si poses breument la següent, aquesta. Bueno, aquest és el resultat. Això és l'únic que va mostrar el dia 1 de gener del 2000, perquè ell, a més, fa anys, el 31 de desembre, no? L'únic que va crear i va mostrar d'aquests 13 anys és aquesta idea. M'he mantingut viu i he sobreviscut el 31 de desembre del 99. Però si passem a la següent imatge, podem veure altres modalitats, altres intensitats d'aquesta radicalitat, com Isidoro Valcárcel Medina, que en comptes d'escriure un tractat sobre l'art, el que ens escriu és una xuleta, no? Aquesta fórmula d'estudi que sabem que és tan eficaç, no? Sobretot per estudiar, i que ell escriu tot allò que ell vol dir sobre l'art en el format de xuleta, i que està a disposició d'un possible públic o d'un possible examen sobre la qüestió, o la seva capacitat d'inserir-se directament a la realitat amb l'oficina de gestió d'idees que va fer l'any 91, en la qual ell resolia els problemes que li portaven de forma genèrica als ciutadans a la seva oficina. Es va dotar d'aquest espai que semblava algo així com entre un advocat, un notari i una oficina de banc per demanar un crèdit, en la qual ell intentava resoldre, o no intentava, donava solucions des de l'art a tots els problemes que us podeu imaginar, de convivència, arquitectònics, socials, urbanístics, tot allò que li plantejaven, ell proposava una solució que ho feia des de l'art i amb la radicalitat que l'art era capaç de fer. Fins a on podem arribar? Aquesta pregunta és constant. A l'any 2015 vam fer al MACBA una exposició que es deia Punk, els seus rastres a l'art contemporani, que va comissariar David G. Torres, on ens rebia aquesta peça de Jordi Colomé, que va fer per la manifesta de Sant Petersburg amb la idea del no futur, no? I que incloia una peça que tenia molt a veure amb això. De fet, tota l'exposició tenia molt a veure amb fins a on penses arribar i quines capacitats tens d'anar encara més lluny. Però si mirem la peça següent, veurem la intervenció que va fer Joao Onofre. Joao Onofre ho va fer a partir d'esta peça de Tony Smith, el Die, de 1963, una peça, un altre cop estem amb el minimalisme, penseu com el minimalisme és la font, és font de moltes d'aquestes reflexions, per la capacitat que va tenir de reflexionar sobre el mateix art. Tony Smith, el 63, tot i que la peça té una producció posterior, el 68, proposa aquest cub de mides antropomòrfiques, no? que presenta com un cub perfecte, ara la National Gallery of Art, és una de les grans escultures de la dècada, i Joao Onofre fa la seva, fa el seu cub, si la vols passar molt ràpidament, perquè, vale, primer, aquest és l'aspecte exterior, no? Tal com s'ha presentat a molts llocs, com veieu, és un cub molt semblant al de Tony Smith, però té un pany perquè es pot obrir. I dintre se situa una banda que ha de ser de thrash metal, en aquest espai que ell va definir com l'espai humà, com veieu, és una mica més petit, no? El cel interior és més petit, i aquest espai es podia tancar, si posem la imatge següent. L'espai es pot tancar en aquesta peça. Aquesta peça és una peça ongoing. L'exposició va visitar quatre seus i en tres d'elles es va posar la peça cada vegada amb una banda diferent. Aquesta era la banda de Barcelona, que era Caustic. I com veieu, és un espai perfecte, però en un moment es tancava. I allà es quedaven tocant durant el temps que ells volguessin. Es podia obrir només, es pot obrir, no sé per què parlo en passat, es pot obrir només des de l'interior. Fins a on penses arribar? Van cometre l'error de comentar el temps que havien aguantat els anteriors, amb la qual cadascun va anar pujant
l'aposta, no? Fins a moments realment que ens generava a tots una angoixa bastant gran. L'exposició va estar primer a Madrid, després a Vitoria i després a Barcelona. Aquesta és la imatge que mai ningú no veia, perquè des de fora no se sent absolutament res de lo que està passant dintre. I he de dir que l'angoixa era molt elevada, no? Fins que finalment ells decidien que ja havien superat la seva prova, havien arribat fins on volien arribar i obrien la porta. Si vols anar cap al final per veure el moment de la... He de dir que allà teniu l'artista, també. Si aneu cap al final... No cal dir que la temperatura interior arriba a límits molt per sobre del que estem acostumats a suportar en moltes circumstàncies. Però per ells haguéssim pogut aguantar, jo crec que cada vegada. Això es porta cap a l'anècdota 2. Anem a la segona imatge. Bueno, em faltava parlar. I em faltava parlar de dos casos més, fins a on penses arribar. No? Basia Nader, un artista també de la dècada dels 70, que va fer moltes es va provar de moltes maneres, es va provar desafiant la gravetat, es va provar plorant i mostrant emocions en un context com aquell, no? en un context en el que no apareixien, però sobretot es va posar a prova a si mateix i possiblement va fracassar amb la següent peça, que va ser la seva voluntat de fer una travessia per l'Atlàntic, sortint de Cape Cod a Massachusetts i arribant fins a Irlanda, sol, en el barc més petit, en el veler més petit en el que s'havia fet en tota la història. El veler va aparèixer 3 setmanes després, davant de les costes d'Irlanda. Un pesquer de la Corunya el va trobar, el va portar a la Corunya també. Mai es va saber d'ell, no? Podem pensar, el més obvi, no? que va morir en l'intent. Era un navegant molt, molt experimentat, holandès, els holandesos neixen navegant, i durant molt de temps ens van preguntar, jo crec que encara ens preguntem, què va passar amb Basia Nader. El cert és que el barco va ser portat a la Corunya, no sé si sabeu, però segons la llei marítima, qui troba un vaixell abandonat és propietari. Òbviament no hi havia res a recuperar aquí. Però el curiós és que el barco va desaparèixer una setmana després, algú se'l va emportar i mai més se'n va saber d'ell. I aquesta era la seva búsqueda de lo miraculós. Amb això passem a la segona anècdota. Aquesta imatge me la va regalar ahir a la nit el debat electoral a Ràdio Televisió Espanyola, no? Em va sorprendre molt veure amb un candidat d'un partit com Ciudadanos, no? Amb una llamborda a la mà, no? Amb una llamborda més que és tan reconeixible que sigui de la ciutat de Barcelona, no? I té molt a veure amb el que us volia explicar de la defensa de la subjectivitat. Sabem que vivim temps convulsos, m'agradaria pensar que també són confusos, però em temo que no ho són tant. Aquest desconcert està més aviat degut al xoc d'una situació política global alarmant. Potser hem de dir també que hem de reconèixer certs avenços, no? Recentment, un periodista, Nicolás Christoph, nomenava l'any 2018 com el millor de la història, i és cert. Vull dir, si mirem l'avanç contrastable ja que demostra el progrés efectiu de la humanitat, hem aconseguit que arribi a més ciutadans que mai, a més certs humans que mai, no? Insisteix en un article que va publicar, com deia, el New York Times, que la millora continuada a tot el món, sobretot a l'Àfrica, no? En índexs claus que per nosaltres ja són fites assolides, però per ell tots sabem que són fites assolides al primer món, però cada vegada més a la resta del món, no? Que té a veure amb l'alfabetització, l'esperança de vida, la renda per càpita, l'accés a mètodes de planificació familiar, la reducció de la mortalitat infantil. Tot això és cert.
No obstant això, amb un cert humor negre, ell també reconeixia que el món estava esperant la força fosca, que en la forma de catàstrofe global anava a acabar amb tot. Algunes ja despunten. Les nacions que oferien un lideratge moral pateixen derives autoritàries i d'un nacionalisme inassumible, sobretot coneixent les tràgiques conseqüències que va tenir en el passat. Allò que pensàvem que fins ara era el nostre enemic, l'abans un capitalisme devorador, que en la seva ànsia insaciable acabaria amb tot el planeta, ara sembla, en segon terme, davant del despertar del totalitarisme que creiem un fantasma del passat. Moltes vegades es tracta d'una democràcia messiànica, que confina la participació dels ciutadans al simple acte de votar i s'allunya d'una vida política extensa, la que porta el debat a cada aspecte de les nostres vides, des dels més quotidians fins als més transcendentals. El panorama polític en què, si res no impedeix, i crec que res ho impedirà, no s'endissarem en la dècada dels 20, està marcat per una constant invocació a les necessitats de la gent, entenent que qualsevol altra prioritat seria la d'una èlit. Ens trobem davant d'un panorama eclèctic, contradictori i basat en reaccions improvisades davant de reptes que creiem que eren previsibles. La ciència política s'esforça en crear camins per entendre el que està passant. Mentrestant, la percepció general oscil·la entre creure que aquesta situació era contemplable, una deriva lògica de les democràcies parlamentàries occidentals i la que ens trobem davant i els que creiem que ens trobem davant d'un trencament més profund de les normes que defineixen la nostra convivència. Potser el més alarmant és la pèrdua de la subjectivitat com un dels principals instruments d'articulació intel·lectual. Fins a un temps, quan la principal amenaça per al progrés era l'avanç imparable del dogma neoliberal, la subjectivitat era un valor que discutia la dada constatable. Si posem la següent imatge, ens trobàvem davant l'objectivitat màxima. Qualsevol assoliment no existia si no era quantificable i en xifres estrictes. El progrés s'associava a creixement, mesurable en un percentatge sobre el producte interior brut o sobre qualsevol altre indicador gairebé exclusivament econòmic. Aquest context va desencadenar un camp en el qual l'especulació financera, el control de determinats béns d'ús industrial i altres mecanismes econòmics van generar descomunals plusvàlues. D'aquesta manera van augmentar les desigualtats i es van desencadenar guerres. El discurs polític anava a l'una, embrutint moralment tot el planeta. L'objectiu era un govern sense política, un monstre lliurat a la presa de decisions sense ideologia. El relat oficial s'armava de dades, però oblidava els valors bàsics de la fraternitat que havien acompanyat la humanitat des de la Il·lustració, de vegades sincerament, altres com un adorn. Des de la dècada dels 80, quan els governs conservadors del Regne Unit i els Estats Units van marcar el camí, una poderosa força de pensament únic avançava per ministeris i campus universitaris. There is no alternative, deia Margaret Thatcher. No hi ha alternativa. L'auge del mercat, les desregularitzacions, la globalització, com va ser cridada, anomenada posteriorment, eren fenòmens imprescindibles. Res ho podia aturar. Per aquestes ideologies era encara més. Tot això era la culminació lògica de l'avanç de la natura. Qualsevol resistència, segons els seus promotors, era inútil. Però existia. No només combatent-les amb les seves mateixes eines, en contraposar a les dades de creixement el decreixement de les desigualtats, sinó també amb la subjectivitat com la millor manera de lluitar contra aquest dogma. La cultura va assumir aquest repte, un lloc en el qual no es podia trobar, almenys necessàriament, la veritat, sinó múltiples elements per analitzar-la. L'art, des de fa temps, va assumir aquesta funció, girar la realitat sobre si mateixa, estudiar-la, preguntar el perquè del seu ordenament i subratllar les seves contradiccions. Una subjectivització que passa fora dels models de representació ordinaris, en les fissures, de les que parlàvem abans, o els espais en transició que defineixen llocs en els que estan constantment convertint-se, adaptant-se, mutant. Posicions que es redefineixen cada moment en la formació dels subjectes, individus i col·lectius, d'un davant dels altres. Si observem amb atenció, això és un procés iniciat des d'aquesta forma de pensament únic que prové del neoliberalisme, davant la impossibilitat de situar-nos en les coordenades lògiques de producció o d'utilitat, tota voluntat de realitzar els potencials i les aspiracions que cada un s'expressen per necessitat dins d'un espai fluid i indefinit de valors sotmesos constantment a revisió. Aquesta era la subjectivitat que es va reclamar com a forma de resistència. Però hem tingut canvis molt profuns. El nou escenari en el que ha anat ocupant el populisme ha desplaçat la centralitat del subjecte polític des dels guanyadors cap als perdedors.
El discurs del neoliberalisme triomfant del canvi de segle estava dirigit a aquells que aprofitaven, per a benefici propi, les oportunitats que, suposadament, abundaven l'estructura del capitalisme. No calia ser sinó una mica astut i molt perseverant, perquè molt aviat els esforços d'una persona es veurien recompensats amb l'èxit en la forma d'alts ingressos i una vida de privilegis. O sigui, el que no es feia d'or era perquè no volia o realment passava. Els altres, aquells que no aconseguíem aquest desitjat objectiu, ens convertien en éssers passius, quan no meres deixalles d'una societat que no ens necessitava i que senzillament els ignorava. No obstant això, després de l'inici de la crisi financera que va representar la fi d'aquest somni, hi va haver un subtil trasllat en aquest subjecte polític cap als oblidats. Trump, Donald Trump, va buscar en el votant blanc del Rust Belt nord-americà no només un graner de vots, sinó l'alè per les seves polítiques proteccionistes i xenòfobes. Altres líders mundials s'han armat de similars arguments. Aquí, i si us fixeu en el debat d'ahir, per cert, no sé si us vau fixar quin era l'únic candidat que no portava corbata. Algú? Ja ho sabeu. Bueno, però és que no sabeu, Santiago Abascal, el líder de Vox. Altres líders mundials s'han embat similars amb arguments, com deia. I aquí va el més preocupant. S'han valgut també de la subjectivitat per aconseguir els seus fins. Ja no és qüestió d'imposar el gran relat fred i neutral, lloc perfecte per als negocis, sinó de relativitzar. Ara, si posem la següent imatge, passem a l'anècdota 2. L'anècdota 2 va passar el 22 de gener de 2017, dos dies després de la presa de possessió de Donald Trump. Una de les seves assessores, Kellyanne Conway, va pronunciar unes paraules que, per mi, definiren aquesta època. No van passar desapercebudes. Ella va dir que ella oferia realitats alternatives. Repeteixo i cito textualment, realitats alternatives. Aquestes dues paraules significaven un canvi radical. Margaret Thatcher mai les hagués pronunciat. Sí que deia que no hi havia alternativa. En aquest cas, el que estava en discussió era el nombre, si passem a la següent imatge, el nombre d'assistents a l'acte a l'acte de presa de possessió de Donald Trump, davant la insistència per part del periodista de la NBC, Chuck Todd, per aquesta dada imaginària que el cap de premsa de la Casa Blanca havia donat prèviament. Com sabeu, i aquestes imatges del New York Times també ho mostren clarament, això és les imatges comparades mitja hora abans de l'acte de possessió amb una banda tenim el de Barack Obama i el de Donald Trump, amb una òbvia diferència. Davant de la qual aquesta assessora, Kellyanne Conway, insistia que ella tenia realitats alternatives. Això era només l'inici. Passem a la imatge següent. The Washington Post va calcular que només el primer any de mandat el president va emetre 2.140 rumors, o el que és el mateix, gairebé 6 al dia. Aquest és el nou escenari que també davant nostre. La vasta mentida com a la carcassa d'un discurs polític. Aquest va ser el primer seu, el primer tuit de Donald Trump com a president. I si passem a la imatge següent, veiem, i això ha aparegut un altre cop al New York Times abans d'ahir, no sé si heu vist aquesta notícia, una anàlisi de tots els tuits que ha fet durant aquest temps, en el qual més o menys la meitat estaven atacant a algú, 4.800 en canvi donava suport a algú, 1.710 promovien teories de la conspiració, 1.300 ataquen agències de notícia o diaris, i si us fixeu hi ha alguns que són efectivament obertes, bueno, quan no tots són obertes mentides. Això no és nou. Goya, fa un parell de segles, propa imatge, ja ho anunciava, murió la verdad. I Orwell, el 1948, també ho diagnosticava per una mica abans, de que la guerra és pau, la llibertat és esclavitud, la ignorància és la forma. Algo que està prenent força a poc a poc. L'escriptora Michiko Kakutani
The Death of Truth, Note of Falsehood in the Age of Trump, arribava a una conclusió similar. L'autoritarisme del segle XXI fa gala de la seva defensa de la subjectivitat. L'autora dibuixa el president com un personatge tan gruyer que fins i tot Molière l'hagués descartat i no l'hagués posat a cap obra. Compulsiu, narcisista, demagog, mentider, el descriu com un consumidor de fins a una dotzena de Coca-Cola Light per dia i un masclista repugnant. Però també subratlla el seu apropiacionisme i situa en el relativisme cultural nascut a la dècada dels 60 i enfortit per la necessitat de resistència al neoliberalisme dels 80 com el espai de cultiu idoni per la postvertat que triomfa a l'actualitat. La cito. El relativisme ha estat ascendent des que van començar les guerres culturals en els anys 60. En aquesta època va ser abraçat per la nova esquerra, que estava ansiosa per exposar els prejudicis del pensament occidental, burgès, dominats pels homes, per acadèmics que promovien l'evangeli de la postmodernitat, que argumentava que no hi ha veritats universals, només veritats personals més petites, percepcions modelades per les forces culturals i socials dels nostres dies. Des de llavors, els arguments relativistes han estat segrestats per la dreta populista. Fi de la cita. Això ha estat possible per diversos motius. L'aparició d'internet, que va possibilitar el pas de la veritable coneixement cap a una improbable saviesa de la multitud, difuminant les línies entre fets i opinions, informació contrastada i especulacions banals. No es trigaria a considerar que tota opinió és tan vàlida com qualsevol altra. El treball del científic començava a tenir el mateix valor que el de l'il·luminat tertulià digital. Així ens acomiadaven de dècades, possiblement segles, en què, perquè haurien de posar l'origen al segle de les llums, de domini del rigor i l'acadèmia, per donar la benvinguda a una nova ignorància presumptuosa. Les conseqüències poden ser desastroses. El negacionisme torna a estar de moda, dels horrors del nazisme, al canvi climàtic, dels riscos de l'alteració genètica dels aliments, a l'origen de la sida, tot és discutit per una torba d'ignorants. I passem al cas 3. Bueno, aquí em deixava les dues imatges del president, aquesta i aquesta amb la seva passió per la Diet Coke. El cas 3 té a veure amb aquesta noció de benvinguts al museu en defensa no nostàlgica de la institució. El museu és una de les institucions que millor defineixen i sintetitzen la contemporaneïtat. Els museus són grans places públiques que fan perceptibles una bona part de les línies que tramen la nostra època. En el transcurs de la seva activitat, la nostra, s'entrellacen i es confronten la noció àmplia de cultura i art, ideologia i expressions del poder, norma i discrepància, obediència crítica, comunitat i turisme, academicisme i entreteniment. Un lloc en el qual, més que analitzar la realitat i intentar racionalitzar l'ampli espai compartit de la política, es persegueix crear una plataforma que permeti exposar aquesta realitat a múltiples subjectivitats per discutir el perquè del seu ordenament i les seves contradiccions. El museu, on el particular s'estén fins a l'universal, aquest espai s'expandeix i pot arribar a fer patent com impregna totes i cadascuna de les nostres actes i les nostres actituds, des de les més íntimes fins a les col·lectives. Als països d'herència il·lustrada, el museu era un dels llocs de visibilitat de l'estat del benestar. Deixem aquesta. Era un dels llocs de visibilitat de l'estat del benestar, possiblement un dels millors del que millor ho mostrava. Va escalar amb el seu auge i va trontollar amb el seu declivi. Al llarg de gran part dels segles XIX i XX, si algú dubtava de l'afirmació de Marx que la cultura dominant és la cultura de la classe dominant, allà estava el museu per a recordar-lo. Allà hi estava, reproduint i reinterpretant el sistema de poder que definia la vida en comú i imitant, quan no enaltint, les categories que organitzaven la societat. Vestia de normalitat allò que havia nascut per ser excepcional, encara que en ocasions convertia en insòlid, aïllava i, en definitiva, anul·lava allò que havia nascut amb la voluntat oposada, la de convertir-se en quotidià. És possible que, a partir d'aquest llegat, el museu mantingui, potser més que mai, la seva confiança en el progrés i la creença utòpica que la societat pot i ha de millorar. En les últimes dècades, el museu ha viscut un canvi que li ha afectat completament. Ha servit de lloc en el qual experimentar una nova institucionalitat,
assajar noves formes, altres formes d'exercir les seves funcions, de guanyar-se la seva legitimitat i de relacionar-se amb la seva comunitat. Al mateix temps que ha indagat en altres formes d'aproximació a l'art i al pensament com un espai de discussió política. En la cultura contemporània, el museu s'ha proposat per imaginar la nostra convivència futura a partir de deslligar les visions crítiques sobre el passat i el present. Les expectatives són altes. Suma l'ànsia que perdura des del projecte modern d'aconseguir una explicació vàlida per a tot, aquesta il·luminació gairebé metafísica per al coneixement universal, amb el qual es genera la necessitat de desafiar tot allò que pertany a la noció de passat. Exposat, com no, a les seves contradiccions, el museu s'estableix com una plataforma del que és possible i en moltes ocasions del que és desitjable. I aquí ve l'anècdota 3. L'anècdota 3 em va passar a mi mateix. No, la imatge és la mateixa sempre, sí. Aquesta, ja no tinc imatges per això. Perquè em va passar a mi i no vaig prendre cap imatge, no? d'aquesta anècdota 3, però he de dir que em va marcar molt. Jo en aquella època treballava, com ha dit la Jèssica, era el comissari de l'Espai 13 de la Fundació Miró, any 96, sí. I eren sempre peces de nova producció, i una d'elles era una peça amb una certa necessitat tecnològica que avui en dia se resoldria amb un clic d'Amazon. Recordo que això no existia el 96, que implicava una certa tecnologia. La teníem disponible, però va fallar, es va espatllar, vam trucar urgentment a la companyia dels Estats Units, es va dir que si enviàvem immediatament ho arreglaven i ens ho retornaven, cosa que vam fer d'una forma molt eficaç, tothom va funcionar bé, i en 72 hores que ho vaig enviar, va tornar. Però es va quedar aturat a la duana de l'aeroport de Barcelona. Jo, com que teníem una peça sense funcionar, vaig anar urgentment a la duana, i em va rebre molt cordialment una agent de duanes que em va dir que, bueno, que havien de pagar un cert import per la importació, perquè tot i que la peça havia sortit, l'objecte aquest havia sortit del territori de la Unió Europea, no havien fet una exportació temporal. Vaig aprendre algo que no he oblidat mai, no? Que és la noció aquesta d'exportació temporal, i que ens hagués estalviat de pagar qualsevol quantitat, però que en aquest cas no ho havien fet, amb la qual havien de pagar com si fos una importació, ¿vale? I bueno, vaig accedir a pagar de forma immediata, i aquí va venir quan la funcionària va treure una taula. Després de buscar seccions i subseccions, va donar una referent a obres d'art que sumava tantes pessetes. No hi havia l'euro encara. I li vaig dir, no, això no és una obra d'art. Això és un objecte que necessitem perquè funcioni l'obra d'art que tenim al museu. Això no és una obra d'art. I aquí va venir quan em va donar una lliçó meravellosa, que em va dir, miri, jo he estat moltes vegades a la Fundació Miró i jo he vist coses que jo no diria que són art. I vostès diuen que són art. Així que si vostè en el seu museu pot dir que algú és una obra d'art, vale? Jo, a la meva duana, puc dir el que és una obra d'art. Immediatament vaig treure la cartera i vaig pagar les 5.000 pessetes que em demanava, reconeixent que, almenys dintre d'aquella duana, allò era una obra d'art. Bueno, és que això és un museu, no? Un espai que nosaltres definim, no? Com jugar amb la cultura material de la humanitat, i que redefinim els valors, no? Una institució, no? Sotmesa a una concepció d'assignació de sentit sempre particular, no? Sabeu que la definició més estesa, que és la que fem servir perquè alguna necessitem, que és la de l'ICOM, no? que diu que un museu és una institució permanent, sense ànim de lucre, al servei de la societat, obert al públic, que adquireix, conserva, estudia, exposa i difon el patrimoni material i immaterial de la humanitat amb la funció de l'estudi, l'educació i l'esbarjo. Aquesta definició permet incloure tota mena de museus, òbviament, des del Museu d'Art, no? En els que jo hi treballo, fins a la Casa Històrica, al Museu de Ciències Naturals, però també aquest Museu d'Art, el Museu d'Art com un espai particularment redefinit, no? D'una i altra manera. Perquè un museu no és només el que fa, sinó com ho fa.
cada petit element, cada petit tret, no?, es carrega de significat. El disseny dels seus materials o la forma de comunicació amb el públic es converteixen en aspectes tan importants com allò que s'exposa o col·lecciona. La particularitat de la institució museu radica en el seu mandat d'acció. A diferència d'altres institucions socialment acceptades, com aquesta, l'acadèmia, els partits polítics, els sindicats o la pròpia administració pública, el museu està sotmès a una constant revisió i es reforça no ja des d'una major capacitat de produir subjectivitats, sinó des de la seva capacitat d'acollir multitud d'elles en els seus discursos. Insisteixo, no només en la seva producció, sinó en la capacitat que tenen d'acollir-ne subjectivitats. Partint de la presentació d'objectes, s'enforteix multiplicant les perspectives, coneixements, emocions, creences i desitjos. La major aspiració és que aquestes subjectivitats siguin el més diverses possibles, o millor encara, que posin en marxa un mecanisme pel qual s'encadenin i s'amplifiquin. Quina ambició més gran per al museu que confia en l'efecte papallona? Jo això ho penso cada dia. No? La importància que pot tenir un museu com un espai en el qual, recordeu aquella part de la teoria del caos que diu que l'aleteig d'una papallona en una banda del món pot generar un huracà a l'altra banda si existeixen els elements de multiplicació necessari. I jo crec que això és el que fa que els museus siguin institucions tan poderoses. Jo per això insisteixo que la propera revolució començarà en un museu. De fet, va començar ahir, al MACBA. Mai ho podré demostrar. Però és el que a mi em porta cada dia a treballar en un museu. En les últimes dècades, el museu ha viscut un canvi. Un canvi que l'ha afectat completament. Ha servit d'un espai en el que experimentar aquesta nova institucionalitat, assajar noves formes d'exercir les seves funcions i guanyar-se la seva legitimitat i relacionar-se amb la seva comunitat. Per a molts ciutadans, museu és sinònim d'exposició. Molts de nosaltres no entenem una visita a un museu si no és amb l'oportunitat de visitar una mostra. Un llenguatge, no?, el de la mostra, que consisteix en la distribució d'objectes a l'espai, permetent que cadascú de nosaltres es movem lliurement. D'aquí ve aquesta necessitat que neix amb les avantguardes de crear un espai blanc, escèptic, que permeti afrontar suposadament amb més neutralitat la complexitat de la qual ens trobem. Però no sempre ha estat així. La inevitable pèrdua de tensió i intensitat que aquest aïllament genera intenta ser compensada amb el material aportat pel propi museu, com a textos o estratègies de mediació. Creem un context en què el resultat és una suma de teories, pràctiques i discursos que, en última instància, no són més que una trama en la qual s'insereixen les obres d'art a les quals, posteriorment, s'intenta dotar d'una pretesa autonomia. Com a llenguatge, el museu pren sentit, pren forma en el mateix moment històric que el propi museu, la idea aquesta d'exposició. Al llarg del segle XIX hi ha altres llenguatges que generen aquesta lògica dels objectes distribuïts en l'espai. L'exposició universal i el gran magatzem funcionen de la mateixa manera. I si us fixeu, les tres veuen de lo mateix. La renovada funcionalitat de l'objecte en el segle XIX, en el qual de sobte pren un valor que fins aquell moment no tenia, el calor d'una revolució industrial i d'un moment de colonial. D'aquesta la mateixa manera que el museu sinònim d'exposició ho és de col·lecció, i això és també basat en l'objecte, amb la qual manté aquesta relació basada en certa melancolia. La conservació s'imposa davant de l'amenaça de destrucció i la memòria davant del risc de l'oblit. El museu emergeix al llarg de la modernitat en paral·lel a la seva valoració econòmica i social. Aquesta revolució industrial, que us deia, que produeix objectes per ser inserts en el mercat i una globalització colonial que considera exòtic, és a dir, digne d'interès, l'objecte que prové d'altres cultures. En aquest segle XIX, que en poc temps genera aquesta valoració, ser i tenir, o sigui, ser i posseir, són dues nocions que marxen en paral·lel. Aquesta dependència d'objecte es manté, malgrat tot, especialment les ficcions que crea la mateixa pràctica artista, que sintonitza amb les lògiques postfordistes a més velocitat que la institució museu. La història de l'art al llarg del segle XX bé podria resumir-se com l'aspiració a produir una obra d'art que sigui impossible d'exhibir i col·leccionar. Repeteixo, si ho mirem, us he passat imatges abans d'obres d'art com les boles de neu
de David Hamus siguin impossibles d'exhibir i col·leccionar. Aquesta ànsia per allunyar-se de la tradicional producció d'objectes entra en sintonia amb l'accent del paper crític de l'artista en un món cada vegada més sofisticat que genera valor en substàncies immaterial. En aquesta línia s'insereixen els objectes trobats de Duchampians fins al land art i el conceptual, passant per la incorporació de les pràctiques artístiques elements de la performance, l'acció, la literatura o la mateixa acció política. Paral·lelament, i com a gran contradicció, si la història de l'art del segle XX ha estat la búsqueda de la producció de l'obra impossible de ser exhibida i col·leccionada, la història del museu precisament és la contrària, la voluntat de fer exhibible i col·leccionable l'obra d'art que s'havia fet per no ser ni exhibible ni col·leccionable. S'han organitzat, estem organitzant nosaltres ara mateix, una exposició de performance, s'han col·leccionat obres que consisteixen en converses, el contingut de les quals desconeixem, ja que no va quedar registrada de cap manera. La tensió que genera aquesta relació ha condicionat bona part de les pràctiques de l'art en l'art dels últims anys i ha definit el treball del Museu de l'Art. Després de l'acceptació de la crítica en si mateixa com una part ineludible del procés, l'aposta del museu és la d'estendre la seva funció com un lloc de llocs, una trama que assumeixi la seva impossible invisibilitat per a rebre, contextualitzar, amplificar i, per què no, conservar una fracció d'allò que pensen els artistes i que fa l'art, el pensament i la societat. Reinventant contínuament la institució, el museu busca trobar la fórmula que li permeti unir tots els seus anhels i expectatives. L'experiència, allò que fan, senten i pensen els seus visitants, es torna en la seva principal eina de treball. Alhora, l'audiència del museu, totes i cadascuna de les persones que constitueixen el seu públic, es converteix en el seu centre i la seva raó de ser. Benvinguts al museu. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Convindria tenir el text, perquè ha sigut en alguns moments d'una densitat que convindria llegir-lo. Moltes gràcies, Ferran, per aquest repàs no només en el món de l'art, sinó en el món, diguem-ne, al qual estem immersos. Bueno, hi haurà un intermedi musical que serà no de música clàssica, perquè no, ja ens pensàvem que la xerrada que ha dit ell aniria per aquí i per tant vam convidar aquest grup que ens interpretaran aquestes peces. De fet, ja és el segon cop que ens acompanyen, va ser fa un any en l'acte de graduació, per tant pot ser que molts de vosaltres no els veiéssiu perquè van, bàsicament la sala estava plena d'estudiants que es graduaven. Com vulgueu. I love you, and I know that one is one.
gata. Bueno, antes de seguir con la siguiente canción, os quiero hacer una pequeña presentación de aquí del elenco. A las baquetas tenemos al señor Gerard Pola, un fuerte aplauso para él. David Taylor, al bajo. Paul Candela, a la guitarra. Jean Julien, saxo. Y yo soy Marc y estoy a la voz y es un placer estar aquí. Bueno, este ha sido What a Wonderful World de Sam Cooke, así que más que nada para daros un poco aquí una buena entrada de curso. No sé mucho sobre historia, no sé mucho sobre tal, pero solo sé que te quiero mucho, así que con amor se va a todas partes. Siguiente tema que haremos es de Cole Porter, My Heart Belongs to Daddy. While tearing a game of golf, I may make a play for the cat. But when I do, I don't follow through, 'cause my heart belongs to daddy. If I am dying, I pull it somewhere to find out my gun put in the head. I just adore his asking for me, but my heart belongs to daddy. Yes, my heart belongs to daddy, and I simply couldn't be bad. Yes, my heart belongs to daddy, da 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 da. So I want to love you, daddy, though I know that you're perfectly swell. That my heart belongs to daddy, just know daddy, you treat me so well. Thank you.
mortal. I'll make a play for the cat. But when I do, don't follow through. Cause my heart belongs to that. If I am by, I put some to my own. Time for the I just adore. He's asking for more. But my heart belongs to daddy. Yes, my heart belongs to daddy. And I simply couldn't be bad. Yes, my heart belongs to daddy. Da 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 da. So I want to land you, daddy. Though I know that you perfectly swear that my heart belongs to my daddy. Cause my daddy. Alright. He treats me so well. Esto ha sido entre dos comillas para iniciar un poquito, así que luego al final acabaremos con otros dos y os esperamos aquí. Muchas gracias. Moltes gràcies. Fins aquí res, un moment. Comencem aquesta segona part, que serà el lliurament de les distincions a Estudia Humanitatis Fovenda. Dono la paraula un altre cop el secretari de la facultat, el doctor Albert Pèlex, que procedirà al lliurament d'aquestes distincions. Ara pot ser que ens quedem cara menys, però bueno, és igual. Molt bé. En un món en què es reclama amb insistència la implantació decidida dels valors que tradicionalment han afavorit els estudis d'humanitats, la facultat de Filosofia i Lletres se'n vol fer altaveu distingint persones i institucions alienes que els hagin incorporat a la seva praxi professional o que hagin afavorit amb el seu ajut la consecució dels objectius docents i de recerca del centre. És per això que ha creat la distinció Ad Studia Humanitatis Fovenda. És una distinció honorífica que consisteix en un diploma acreditatiu i l'oferiment d'un aiguafort a la manera negra de títol, la porta del paradís de l'artista sabadellenc Isidre Manils. Reprodueix un dibuix que forma part d'una sèrie múltiple inspirada en les portes del paradís del baptisteri de la catedral de Florència. Dit això, passem a l'entrega de la primera distinció al Consorci per a la Normalització Lingüística. La creació del Consorci per a la Normalització Lingüística com a ens de caràcter públic fou aprovada pel Consell Executiu de la Generalitat de Catalunya el mes d'octubre de l'any 1988 amb l'objecte de fomentar el coneixement, l'ús i la divulgació de la llengua catalana. Les seves finalitats són estendre el coneixement de la llengua catalana en l'àmbit de l'ensenyament no reglat, fomentar l'ús del català en tots els àmbits de la societat al territori i contribuir a la divulgació de la llengua catalana en col·laboració amb altres organismes i entitats. Està format per més d'un centenar d'institucions públiques. En la concessió a l'entitat s'ha tingut en compte el seu esperit de col·laboració amb la Facultat de Filosofia i Lletres de l'UAB i en concret amb el Departament de Filologia Catalana pel que fa a la provisió continuada de llocs de pràctiques als estudiants i a les estudiants del grau en Estudis de Llengua i Literatura Catalanes i a la seva participació desinteressada en el grup de reflexió per a la reforma dels estudis esmentats que entrarà en vigor el curs 2021. Totes aquestes característiques fan que avui atorguem la distinció Ad Studia Humanitatis Fovenda en la seva modalitat institucional al Consorci per a la Normalització Lingüística, representat pel senyor Josep Madurell, gerent del Consorci.
Bé, hola, bon dia a totes les persones que ens heu volgut acompanyar. En primer lloc, deixeu-me excusar l'assistència de la que havia de ser avui aquí, que és la directora general de Política Lingüística de la Generalitat, del govern del país, la senyora Esther Franquesa, que ha delegat amb mi perquè la pugui representar aquí. Ella presideix, com a directora general de Política Lingüística del govern de la Generalitat, presideix el Consorci per a la Normalització Lingüística, d'acord amb el que estableixen els seus estatuts, i per tant doncs, em correspon excusar-la perquè no ha pogut assistir per motius de qüestions sobrevingudes de la seva agenda. No? En aquest sentit, doncs, em correspon agrair en el seu nom i en el de l'entitat, de la institució que presideix el Consorci per la Normalització Lingüística, doncs, agrair la distinció que ens fa la facultat i la universitat. Ens sentim molt honorats d'aquesta distinció, sobretot perquè ens permet donar a conèixer aquesta institució, a vegades molt desconeguda, però que ara, precisament, enguany celebrem els 30 anys de la nostra història i que, per tant, té una llarga trajectòria al país i que pensem que, si bé en el seu moment va néixer potser com una escola de llengua per facilitar l'accés al coneixement de la llengua a la població adulta, avui és més un instrument de facilitador d'introducció, d'incorporació a la societat catalana, a la societat del país, per a totes aquelles persones que són més aviat nouvingudes i sobretot de característiques de fora de l'estat espanyol. No? En aquest sentit, recordar que pràcticament doncs, el 70 i pico per cent dels nostres usuaris, dels nostres alumnes, doncs, són de procedència estrangera, i que, per tant, ens ha canviat molt el paper que en el seu dia vam començar com a institució, ha canviat molt, sobretot des de l'avinguda de la població estrangera als anys 2000-2002, fins ara que continua i que es preveu que continuï arribant població nova al nostre país, doncs la nostra tasca és facilitar la incorporació de totes aquestes persones per mitjà de la llengua. La llengua és un instrument poderós, d'arrelament i de facilitar la incorporació a la societat del nostre país. En aquest sentit, estem satisfets de la col·laboració que tenim amb la universitat per facilitar que els estudiants coneguin què és el consorci, què és aquesta institució, quina feina fem, i també que aquesta relació amb la universitat ens ajudi a millorar, a innovar els serveis que prestem a la societat, i que, per tant, bona prova d'això és, com hem comentat abans, que s'ha incorporat en el grau, doncs, algunes reflexions, algunes modificacions, gràcies a la col·laboració que mantenim plegats. No? En aquest sentit, doncs, reiterar l'agraïment a la facultat i a la universitat i res més. Moltes gràcies. La segona distinció és el doctor Josep Santaló Padró. El doctor Santaló és especialista en reproducció humana i catedràtic de Biologia Celular de la Universitat Autònoma de Barcelona, de la qual ha estat vicerrector de recerca en el primer mandat del rector Lluís Ferrer. Ha estat el primer president de la Comissió d'Ètica en Experimentació Animal i Humana a la nostra universitat. És membre de l'Observatori de Bioètica i de Dret de la Universitat de Barcelona, membre fundador de l'Associació per a l'Estudi de la Biologia de la Reproducció, de la qual ha estat vicepresident, membre del grup per a l'Estudi i la Reflexió Ètica sobre la Recerca Biomèdica del Comitè de Bioètica de Catalunya del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, membre del Hingston Group and International Consortium of Stem Cells, Ethics and Law i coeditor de la revista Medicina Reproductiva i Embriologia Clínica. El doctor Santaló s'ha fet mereixedor de la distinció pels treballs de reflexió sobre l'edició genòmica en perspectiva ètica, per haver presidit la Comissió d'Ètica en Experimentació Animal i Humana de la nostra universitat, per ser membre de diferents societats i grups de treball i reflexió ètica sobre la investigació biomèdica i, finalment, per ocupar-se de la docència dels aspectes ètics i d'impacte social de les biociències. Totes aquestes característiques fan que avui atorguem la distinció ad studia humanitatis fovenda a la seva modalitat individual al doctor Josep Santaló, a qui demano que s'atansi a l'estrada.
Bé, molt bon dia, vicerrector, degà, secretari, companys, els que quedeu, de la Facultat de Filosofia i Lletres. Primera cosa de tot, deixeu-me que us agraeixi enormement aquest inesperat honor. Quan va venir el degà a dir-m'ho abans de l'estiu, la primera cosa que vaig fer va ser qüestionar-li i qüestionar-me aquesta elecció. No? Jo li deia, no sé pas per què m'ho voleu donar a mi, això. No? Però després penso que alguna cosa hi deu haver tingut a veure quan el primer dia de classe amb els meus alumnes de biociències en diferents graus en l'assignatura de bioètica els dic que estem aquí per parlar d'Aristòtil, que parlarem de Pico de la Mirandola, que parlarem de Kierkegaard i de Gadamer, i tots ells posen una cara volent dir que s'ha begut l'enteniment aquest home, si jo vaig triar biociències per perdre de vista tota aquesta colla i no sentir-ne parlar mai més. Jo de tota manera els tranquil·litzo i vull creure que d'alguna manera al llarg de les meves classes van prenent un cert gust per tot allò que els explico, per aquesta reflexió que fa el pensament humà sobre qüestions que són absolutament eternes. No? Perquè, mireu, jo crec que ens han enganyat, no? D'alguna manera, com deien els clàssics, i el degà em perdonarà si no els situo adequadament, però allò del divide et impera, no? Ens han fet creure que hi ha les ciències i les humanitats, i això no és veritat. No és veritat perquè l'única cosa que existeix és el pensament humà, la creació del pensament, del coneixement, de la cultura és allò que importa. Crec que era Aristòtil que deia l'última realitat de l'univers és la ment humana contemplant-se a si mateixa. No? I, per tant, aquí del que es tracta no és de que hi ha les ciències, i si a sobre ens fan creure en aquest món tecnificat en el qual vivim que les ciències són molt més importants, no? Perquè si no ningú s'explicaria això de les ciències polítiques i les ciències de la comunicació, perquè sembla que perquè alguna disciplina tingui prosàpia ha de portar el prefix ciències perquè tingui aquesta importància, aquest pes cultural. No? Això és una enganyifa, vull dir, no és veritat. Crec que només hi ha això, el pensament humà, un que va més de dins cap a fora, que serien les humanitats, i un altre que va més de fora cap a dins. Però que al final, deixeu-me que recordi aquells meravellosos versos de Màrius Torra en la col·lecció de poemes de la cançó a mà alta, que diu «Corren les nostres ànimes com dos rius paral·lels, fem el mateix camí sota els mateixos cels». Moltes gràcies de nou. Vicerrector, senyor Barenblit, secretari acadèmic, vicedegans i vicedeganes, degà de la Facultat de Biociències, degans i deganes estats de la Facultat de Filosofia i Lletres, professors, professores, personal d'administració i serveis, estudiants, doctor Santaló, senyor Madurell i acompanyants. Benvolguts, benvolgudes, fa just una dècada la Facultat implantava els estudis actuals de grau adaptats als acords de Bolònia, que ja eren vigents en molts països europeus. El canvi va comportar costos institucionals que van anar més enllà de l'estricte esforç acadèmic. I en aquest punt vull recordar el pilotatge que va exercir admirablement i responsable la doctora Estalella com a degana que era del centre. Passats 10 anys, se'n pot fer una anàlisi amb clarobscurs, però hi ha alguns elements que, al meu entenent, han significat, sens dubte, un avenç. L'homologació dels plans d'estudis amb els de l'Espai Europeu d'Educació Superior, amb la qual cosa s'han simplificat els acords d'intercanvi. L'augment de l'autonomia universitària en la confecció dels plans d'estudis, que ens ha permès diferenciar-nos clarament d'altres universitats i singularitzar-nos en el sistema universitari català. La facilitació per revisar-los i modificar-los, encara massa estricta, però.
i, si més no, el canvi en el model d'ensenyament-aprenentatge que ha comportat sistemes d'avaluació més adaptats als perfils de l'alumnat. 10 anys després, la facultat està en un procés de repensar aquells plans, procés que ha comportat i està comportant fins ara la revisió de tots els estudis filològics i els de geografia, amb la vista posada a la revisió imminent dels graus de llengua i literatura combinats i els estudis d'història de l'art. La facultat també ha estat pionera en el disseny de graus transversals i interfacultatius com els graus en estudis de gènere, els de gestió de ciutats intel·ligents o els d'espanyol-xinès. A voltes, pilotant els canvis, a voltes seguint l'ègida d'altres centres de la universitat. Sempre amb esperit col·laboratiu i renovador. Tots aquests processos s'han tirat endavant en base a consensos, la majoria a iniciativa dels títols mateixos i dels departaments implicats. En l'horitzó de la programació d'estudis, la facultat té 2 reptes de naturalesa diversa. Per una banda, la verificació del títol en Ciències i Humanitats, una proposta única en el sistema universitari espanyol, que ha estat acollida i treballada amb molt de rigor i de reflexió, i d'acord, i goso dir d'il·lusió, de les 3 facultats de la universitat que hi han intervingut. Per això no s'entendria una negativa en l'òrgan de l'òrgan regulador. No s'entendria. Possiblement hi sigui. No sóc gens optimista. Per altra banda, un projecte d'estudis d'història, política i economia també a 3 mans. En aquest cas, el perfil, el perill de fracàs no és tant a l'exterior com en l'interior, la dotació de nous recursos de professorat. I això em permet reflexionar sobre l'amenaça que considero més imminent per a la nostra institució, la renovació de les plantilles de professorat permanent. El maleït i temut sintagma quasi agramatical, cost zero, ja va ser adduït fa una dècada a l'hora d'aplicar el Pla Bolonya. Aleshores, en època de bonança, va esdevenir una expressió repetida però poc aplicada. Bolonya va ser incrementista. Ara, però, és un escull real, no pas per la voluntat dels equips de govern de la universitat, ans per impediments dels governs del país. La plantilla permanent es va aprimant, va augmentant el professorat no permanent, arribant ja gairebé a l'extrem d'incomplir el que diu la llei sobre els percentatges equilibrats. I això no seria tan greu si no impliqués una descapitalització d'experiència docent i investigadora en els departaments. El professorat expert que es jubila, cada vegada amb més gran quantitat, és substituït per professorat a temps parcial, que no pot ni ha d'assumir tasques de recerca. Probablement som ja en el punt de no retorn. Les renovacions de plantilla estable s'han de fer progressivament, no pas abatzegades i en comptagotes. No hi pot haver buits generacionals que impliquin pèrdua de know-how. No s'hauria de produir una entrada massiva en un moment determinat de professorat universitari, tal com va succeir a mitjan anys 80 del segle passat. Aleshores, va representar un impuls a una universitat antiga, escleròtica i totalitària. Ara representarà una aturada en una universitat moderna, internacional i democràtica. Aquest és el principal problema actual de la nostra universitat i de la nostra facultat, que va fins i tot més enllà de les inversions. Dit això en relació a la realitat acadèmica, no vull acabar, i la coda serà una mica llarga, sense expressar a títol estrictament personal el que vaig dir fa 15 dies en l'acte de graduació dels nostres estudiants. M'entristeix profundament que aquest acte important, solemne i festiu es desenvolupi en un marc sociopolític que no ho és gens de festiu. Igualment com parlem de temps geològic o de temps astronòmic o de temps històric o de temps biològic, se m'acut que podríem parlar també de temps lingüístics. Segurament ja hi ha qui s'hi hagi referit a aquest concepte en tants de segles que portem al damunt, però en qualsevol cas no em consta. Rumiem-hi. Ens adonarem que hi ha estructures morfosintàctiques, l'ús de les quals és més exitós en unes èpoques que en unes altres, o, si més no, s'adequen millor a unes realitats històriques que a unes altres. Les estructures independents,
afirmatives, negatives i exclamatives, braquilògiques, construïdes amb conceptes bàsics i inequívocs, si pot ser grandiloquents, se diuen bé amb les èpoques tiràniques, absolutistes, teològiques, que volen impregnar l'entorn de seguretat. L'État, c'est moi. Tout pour le peuple, rien par le peuple. Espanya, una, grande i libre. En canvi, la interrogació directa i la subordinació hom les diria més pròpies d'èpoques complexes, de dubte, de cerca de la veritat, d'inseguretat. La interrogació i la resposta causal ens remeten a èpoques de crisi de valors i de postcalamitats. En els darrers anys estem immersos, em sembla, en la subordinació concessiva, que acostuma a anar de la mà d'una expressió adversativa. Per a qui no estigui avesat a tanta gramàtica, encara que tal, tan mateix Pasqual. O bé, tal, però Pasqual. Aquestes són les estructures. Concessives i adversatives són bones estructures per nedar i guardar la roba, malgrat que estic clarament per A, no obstant, em podria decantar per B. Són bones per afirmar i guardar-se un roc a la faixa, postular un principi inqüestionable i alhora una restricció qüestionable. És potser l'estructura que ens permet professar unes conviccions i acceptar les contràries sense massa escrúpols, segons les circumstàncies. Són estructures de frontera indeterminada, més líquides que sòlides. Com a degà d'aquesta facultat, però sobretot com a individu, sento cada dia que passa més desassossec, més desorientació i més incertesa. No crec que aquest sentiment el posseeixi jo en exclusiva, tant de bo fos així. És un sentiment general provocat per una situació a què ningú no hauria volgut arribar. Ningú. I força voldrien revertir, o fins i tot molts. Per tornar enrere i fer les coses de manera altra. Però, l'adversativa, la via de retorn no sembla expedita. I la de sortida tampoc. Per poder anar endavant o enrere, cal treure molts dels troncs amb què s'ha sembrat el camí i que, contràriament al que seria desitjable, van augmentant, fent cada vegada més petit l'espai de maniobra. Potser la feina de desbrossar s'haurà d'encomanar a buscatans que no són els responsables d'haver-los posat, els troncs. Siegfrieds forts, sense por, immaculats, ingenus, capaços de trempar notungs ben afilades que en facin tascons dels troncs. De les situacions d'atzucat màxim, només hi ha dues formes de sortir-ne. Una, que no goso anunciar si no és metafòricament, apostar per Hundings i Alberics. L'altra, el diàleg sense odi i amb afany de trobar solució. Permeteu-me, sine ira et studio, en mots de Tàcit. Estrenem avui un roll-up amb un lema que qualifica l'ésser humà de miraculum. Som un prodigi, va escriure Pico de la Mirandola a finals del segle XV, en un llatí precís i concís. Magnum miraculum est homo. Som un prodigi perquè reunim les millors qualitats de totes les criatures de la natura, deia Pico. Perquè tenim capacitat de reflexionar i de decidir. Perquè tenim consciència del bé i del mal, del que és convenient i inconvenient. Perquè som l'únic ésser viu que pot convèncer i ser convençut amb la paraula. La nostra facultat és el Sancta Sanctorum on es guarda aquesta paraula, a la universitat. És l'hora de forçar, en la mesura que puguem, que tothom la usi, amb moderació, sense estirabots, sine ira, i sobretot que ningú no n'abusi de la paraula. No hi ha
altre remei. Per molts anys que duri un conflicte, només hi ha una solució al final. Una taula, dues cadires, acceptació dels errors i generositat en les concessions. Qualsevol altra sortida és una sortida en fals. Sí, malgrat qui ens vol fer creure que el diàleg no és possible, no tenim altra sortida que el diàleg. Altrament, ens barallarem per l'or del Rin, acabarem destruint el Valhalla i l'hort tornarà al Rin. Mentrestant, i em autocito, ja ho vaig dir fa 2 anys, la millor manera de fer front a la incertesa, i no n'estic pas segur, és esforçar-se per omplir de quotidianitat tots i cadascun dels dies. Això és el que hem intentat fer avui, si més no fins ara. Moltes gràcies. Se hemos quedado poquitos, pero así íntimo, está bueno. Está muy bueno. Vamos con Don't Stop Me Now de Queen. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. And the world is turning. Ooh.
All right. Merci. Pareció magistral, de Jean Julià. Vamos con el último tema. Con esto os damos las gracias por habernos visto y repito otra vez que vaya muy bien el curso, os deseamos lo mejor, tanto a profes como a alumnos. Veo que más profes que alumnos, pero... pero bueno, la intención es lo que cuenta, así que gracias por haber venido y muchísima suerte. Vamos con Think de Aretha Franklin. Thank you.
moltíssimes gràcies, bon curs, i ens veiem aviat, espero. Moltes gràcies. Ara té la paraula el vicerrector de Relacions Institucionals, que en nom de la rectora tancarà l'acte. Bon dia a tothom. Moltes gràcies als que us heu quedat fins al final. Benvolgut degà, equip de deganat, vicerrectors, degà de la Facultat de Biociències, senyor Ferran Barambrit, vull felicitar-lo per aquesta magnífica glossa. Jo, quan era vicerrector de Cultura, estava en algun moment pensant si muntava un museu o no, de veritat, ara tinc molta por. Haurem de demanar ajuda, no sé si a vostè o a la de Duana, però per saber el que tenim o no de patrimoni. Benvolgut Josep Martorell i felicitacions al Consorci per tota la feina que ha fet. Jo vaig ser un alumne d'aquest consorci, jo era d'aquesta generació que no havia tingut la seva immersió lingüística i va haver d'aprendre el català ja de gran per treure aquell nivell C, del qual estic molt orgullós. I benvolgut doctor Josep Santaló, que ja el coneixíem com a vicerrector d'Estat, que va ser un gran plaer treballar amb ell quan era vicerrector i jo era degà d'aquesta facultat, i que després de veure avui els coneixements que té encara estic més orgullós de tenir-lo aquí en aquest premi. Companys i companyes, professors, professores, estudiants, algú que queda per aquí, molt bon dia. Hauria d'haver vingut la rectora, no ha pogut per tots els problemes d'agenda i totes les... últimament ella forma part de com a vocal de la CRUE, llavors cada vegada hem de concentrar molt més totes les possibles intervencions que pot tenir, però jo em sento molt orgullós i molt honorat de poder estar a la meva facultat inaugurant aquest curs, malgrat sigui el mes de novembre. Avui quan sortia de casa i li ha hagut d'explicar a la meva dona on anava i què anava a fer, quan li he dit que anava a inaugurar, s'ha quedat una mica que no sabia què dir-me, li ha hagut d'aclarir que sí, que malgrat ha passat el temps, les circumstàncies ens havien de fer aquesta inauguració per tota la situació. Vull començar, seré molt breu. Primer, felicitant i agraint a la Facultat de Filosofia i Lletres per tota la feina que fa, la que ha fet aquest curs passat i la que segur que farà aquest proper curs. La nostra universitat està en els millors posicionaments també, i això s'ha de dir, gràcies a la Facultat de Filosofia i Lletres. L'últim rànquing ha sortit entre les millors universitats i millors facultats de la part d'Humanitats, i gràcies a tot l'esforç que es fa dia a dia tenim una molt bona facultat i única, perquè no hi ha cap altra Facultat de Filosofia i Lletres a Catalunya o a l'Estat espanyol que tingui tal quantitat de titulacions i que sigui, en aquest cas, la més gran del nostre campus. I malgrat això, com jo deia també quan era degà, malgrat funciona, jo penso que funciona i funciona molt bé. I és molt rica en aquesta diversitat que ofereix als seus estudiants. Segon aspecte seria que he de subscriure al 100% totes les paraules que ha dit abans el degà, tant per la situació política en la qual estem, com també per la situació acadèmica en la que ens trobem. Últimament hem d'explicar algunes coses. Van aprovar a Consell de Govern el tema d'una possible complement d'avaluació única que a la premsa ha sortit de la forma pitjor que podria sortir per poder atacar a les universitats públiques catalanes. S'ha de dir que no ha canviat el sistema d'avaluació, simplement hem donat l'oportunitat de poder acollir-se temporalment i per aquest semestre aquesta avaluació única. Com abans s'ha dit sobre les guerres lingüístiques i sobretot l'anàlisi que ha fet el degà, els titulars que han sortit, segons quin medis, no tenen desperdici. Jo espero que quan torni a la meva vida normal i deixi la gestió, faré uns quants articles sobre les guerres lingüístiques en els últims anys, perquè de veritat hi ha una quantitat de material incalculable sobre l'ús pervers de les mitges veritats, les postveritats, els eufemismes o les paraules tabús que es deixen colant, sobretot dia a dia, en els medis d'informació. I sobre la conferència que ens ha donat, o la glossa que ens ha comentat, també em fa reflexionar que sort que aquest artista que feia aquestes coses tan rares any rere any, si hagués nascut ara,
ho hauria petat fent reptes per internet. Hauria triomfat. Va tenir la mala pata de néixer abans de quan tenien el WhatsApp i tot l'internet per poder-lo fer. He de comentar algunes coses de la universitat molt ràpidament. Primer, hem de dir que la sort que tenim és que cada vegada més, quan es demana un projecte europeu, es demana la participació de les humanitats. En aquest moment s'estan donant compte, ja fa temps, més a Europa que aquí, que les humanitats són una part imprescindible per poder, per exemple, formar o idear una ciutat intel·ligent. Quin sentit té una universitat, com deia abans el doctor Santaló, o, podríem dir, solament feta per enginyers, si no podem tenir un filòsof o una persona d'humanitats que la pugui repensar perquè ja visquin també persones humanes. Sembla mentida, però això ens estem donant compte ara. I també als projectes es demana cada vegada més la participació d'un complement d'humanitats. Si no, no tenen valor. Sobre la situació en la qual ens trobem, canviant de tema i tornant al tema que ha dit abans el degà, és una situació que podem dir molt dolenta. Estem en un moment en què l'estabilització del PDI, és a dir, quan un professor nostre arriba a ser permanent, la mitjana d'edat és de 45 anys. I quan algú deia, a vegades la gent quan ja arriba a aquesta edat està totalment esgotada. A la qual cosa, això és un problema crònic que està afectant sobretot, i això s'ha dit també, a la Universitat Catalana. Per què? Perquè aquí tenim un sistema de reposició del 50% que ens hem imposat nosaltres a la nostra comunitat autònoma, quan la resta té una reposició del 100%. Fa uns quants anys, a partir d'un conseller d'una universitat que era professor d'una universitat que ningú sap a vegades si és pública o privada, va dir que sobrava 1.000 professors i realment ho estan aconseguint perquè estan fent fora del nostre sistema una gran quantitat de persones molt ben formades que han fet els deures però que després, quan acaben, no troben sortida a les nostres universitats. El que puc dir és que la nostra labor com a equip de govern ha sigut, des que van entrar, i ara estem entrant en la recta final, és a dir, que ens queden pocs mesos fins que hi hagin unes eleccions d'aquí a 6 mesos, aproximadament 6-7 mesos, hem de poder dir que nosaltres hem intentat fer una estabilització del PDI del PAS, que hem aconseguit, malgrat, i aquí tindrem aquesta malgrat, la situació econòmica en la qual ens trobem, prop d'un 90% d'estabilització del PDI del PAS. Però això és totalment insuficient, perquè resulta que continuen sent, no solament, és a dir, la gent que tenien, hem pogut mantenir aquesta gent que estava interina a passar-la a fitxa, però hem continuat perdent la gent que s'ha anat jubilant i no l'hem pogut reemplaçar com haurien volgut. Tenim sistemes que podríem dir que són kafkians. El Pla Serra Húnter. Això ho hem denunciat com a Universitat Autònoma. El Pla Serra Húnter t'obliga, i és l'única manera de tenir cofinanciació per poder tenir un professor nou. Tardes 2 anys en poder tenir aquesta persona simplement per ser lector. Per què? Perquè ens obliguen a tenir un tribunal internacional que quan ve i arriba aquí, primer, que aconsegui trobar-los, que puguin formar el tribunal i que puguin fer l'oposició, ens podem tardar, ja us dic, 1 any i perquè es pugui celebrar i pugui acabar aquesta oposició un altre any per fer una contractació, simplement per una plaça de lector. I moltes vegades aquesta gent, quan es troba a la situació, hem tingut casos que han suspès persones per dir, escolta, si m'han demanat que vingués, és que havia de ser una persona excel·lentíssima, malgrat complir els requisits. Això estem intentant que canviï i que puguem nosaltres, d'alguna manera, tornar al sistema tradicional, que quan antigament es deia que tot això era endogàmic i es va muntar la NECA per donar acreditacions, per dir que ningú entrava si no tenia un perfil, de poder donar-li un sentit a aquesta reposició de places. Però en aquest moment no ens estem sortint. Hem pogut també al PAS passar d'interins a fitxes també prop d'un 80% i estem en aquesta situació. Però continuo insistint que no és suficient. L'altre dia el meu departament, poso el meu exemple, van tenir una reunió de l'àrea de llengua.
Quan es van veure allà, van veure la gent que ja era emèrita, la gent que havia marxat o estava a punt de jubilar-se, la situació, com passa a tots els departaments de la nostra universitat, comença a ser dramàtica. Perquè el personal, com ha dit abans el degà, la persona que no és fixa, que no és permanent, no se li pot demanar una recerca tan completa, una dedicació de gestió, etcètera, etcètera, etcètera. En aquest moment nosaltres tenim un dèficit com a universitat de prop de 4 milions d'euros. No fa tant, fa unes setmanes, vam fer una reunió al Paranimf de la Universitat de Barcelona on tots, per primera vegada, tots els rectors i rectores de totes les universitats catalanes públiques van fer un manifest conjunt per demanar al nostre govern un major esforç per a la nostra financiació. Perquè en aquest moment estem, podem dir, en una situació límit, malgrat estem sortint molt bé com una universitat autònoma en els rànquings. Però he de dir que estem vivint de rendes de tota aquesta gent que ara s'està jubilant, que està passant a emèrites, i de la gent que, per poder arribar a ser permanent, està fent tots els esforços increïbles per poder arribar a aquesta situació. Però, com deia abans el degà, això comença a ser insostenible per al nostre sistema. Continuo tenint esperança, vull ser optimista, perquè si una cosa ens han ensenyat tots aquests anys a la universitat és que tot és negre, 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 i un de cop, un dia, no saps per què, surt el blanc. El que passa que ara estem més en grisos que no cap a blancs. Però bueno, voldria acabar aquestes paraules, primer, encoratjant a la facultat per tota la feina, perquè em sento molt orgullós de pertànyer a aquesta facultat i la universitat ho reconeix, i l'equip de govern, el nom de l'equip de govern, és una de les facultats que més consideració té tota l'Ostena, òbviament, però algunes poden tenir una mica més, i ja ens esforcem el vicerrector del Paco i jo en donar, i la Maria també en insistir en que són una molt bona facultat aquí. I vull dir que per davant tenim un repte, el repte de mantenir, com sigui possible, les nostres cotes, la nostra sabidoria, la nostra humanitat, i poder fer, i com diu el degà, aquest diàleg que s'hauria de produir, si li posessin una mica d'humanitats, jo penso que sortiria per si sol. Moltes gràcies per la vostra atenció, per quedar-vos fins al final, i queda inaugurat oficialment el curs 2019-2020. Enhorabona i moltes felicitats també. Ara veient el quadre, podríem ser prudents i no cantar el Gaudeamus, però com que hi ha el professor Francesc Cortés, que s'ha estat aquí esperant, em sembla que en honor a ell hi ha que posi a tots els registres ben alts i farem el que podrem. D'acord? Vinga.